Benvinguts al portal d'oficina personal de l'Hospital Joan 23, programa pel qual tots els professionals hauran de demanar els seus permisos. Actualment, l'única manera de poder accedir és a través de la intranet hospitalària, utilitzant el navegador Internet Explorer. Anirem al portal d'aplicacions i seleccionarem Oficina personal. Un cop seleccionada, ens sortirà una finestra en la que haurem d'introduir el nostre usuari, que és el nostre DNI, i contrasenya de Windows. En el cas de que no en disposem, haurem de fer una incidència al CAU, mitjançant una trucada telefònica, que si truquem des de l'hospital serà el telèfon 40 201 i si truquem del telèfon particular ho farem a través del número gratuït 982 82 82, demanant per l'extensió Hospital 58. Un cop hem introduït les dades, ens assegurarem de que estem a la nostra sessió. En el cas de que no estem, farem una incidència a la UPAP. I en el cas de que estem, seguidament clicarem la icona de perfil situada a la part superior dreta. Seleccionarem les meves dades i aquí haurem de comprovar que totes les dades són correctes. En el cas de que no ho siguin, les haurem de modificar. Per defecte, sortirà el mail corporatiu que serà la via de comunicació de la resposta dels nostres permisos. En el cas de que no surti, l'haurem d'introduir i en el cas de que no el tinguem activat, ho haurem d'activar trucant al CAU, als telèfons que us he citat anteriorment. Seguidament, haurem d'introduir el nom del nostre coordinador. Clicarem al desplegable, buscarem el nostre coordinador i el seleccionem. I aplicarem els canvis fets. Ens sortirà una nota dient canvis fets amb èxit. I en el cas de no haver introduït el mail corporatiu, ens sortirà aquesta nota que acceptarem i que no implica que no puguem demanar els permisos, sinó que simplement ens informa que no ens comunicarà l'estat dels nostres permisos. Un cop hem validat totes les nostres dades, ja podem demanar un permís. Com ho farem? Clicarem permisos, sortirà demanar un permís i anirem a la sol·licitud del nostre permís. Tipus de permís. Cliquem al desplegable i sortirà tots els tipus de permisos que podem sol·licitar amb el programa. Cliquem al permís que desitgem i s'obre una finestra que t'informa de les característiques del permís que estem sol·licitant. Tanquem i continuem demanant el permís. Com ho farem? Ficarem data i hora d'inici i data i hora de fi. Més a baix podeu observar una casella que fica comentaris. Si heu de fer qualsevol comentari al vostre coordinador, aquí és el lloc on ho podeu fer. Després ens hem de fixar que l'exercici és l'any en curs en el que estem demanant el permís i, com a punt final, haurem de posar el nostre torn de treball. En el cas del torns rodats, podem introduir el torn de matí i tarda. Un cop hem fet tot això, ja hem demanat el nostre permís. I per defecte ens surt un resum de la sol·licitud del permís que hem demanat. En el cas de que tot estigui correcte, li donarem el sí. I en el cas de que hi hagi alguna dada que no sigui correcta, donarem a cancel·lar i anirem a la pantalla anterior. Verificarem una altra vegada les dades i tornarem a acceptar i en el cas de que tot estigui correcte continuarem endavant amb la sol·licitud i ja haurem demanat el nostre permís. Aquest és un permís que no requereix justificació i ara demanarem un permís en el que sí que requereix justificació, com pot ser l'hospitalització d'un familiar. En aquest cas ens indica que hem de dir si és a la mateixa localitat o en una localitat diferent. Per què? Perquè el tractament dels dies a gaudir són diferents.
Indicarem data i hora d'inici i data i hora de fi, sobretot els torns rodats i nocturns. Després haurem de seleccionar el grau de consanguinitat i a la casella de comentaris podrem fer un comentari si escau. Seleccionarem el torn de treball i després hi ha una casella que fica documentació aportada. Haurem d'aportar la documentació en el cas que no la tinguem en 10 dies i si la tenim, doncs la podem aportar en aquest mateix moment. Ara us explicarem com podem aportar la documentació. Aporto documentació requerida en la relació adjunta, sortirà aquesta nota i simplement afegim el document. Com ho podem fer? Afegim el document, el tindrem guardat al escriptori i fem com si adjuntem un arxiu amb un mail de la mateixa forma. Seguim les passes, obrim i un cop tenim afegit el document, el programa ens indica si és un document personal o un document justificatiu. A què li donarem tractament de document personal? Doncs a un llibre de família, a un DNI. Què direm que és un document justificatiu? Doncs allò que necessitem per justificar el permís que estem gaudint. I d'aquesta forma afegim el document i sortim. Aquest missatge ens indica que el permís segueix el seu curs i ens ho notificaran mitjançant un mail, sempre i quan tinguem el mail corporatiu actiu. I ja hem demanat el permís. Recordeu, torn de nit i torn rodat, demanar els dies amb hora d'inici i hora de fi. I en qualsevol cas que tingueu algun dubte, us atendrem a la UPAP i si no al telèfon 58 37. Ara us explico en el cas de resto assabentat que en 10 dies haig de portar a la meva documentació, com podem adjuntar-la? Doncs en comptes d'anar a permisos, anem a documents, afegim el document i podem veure la documentació personal i la justificativa. La part de l'expedient encara no funciona, per tant, aquesta part de contractació, nòmina, desenvolupament i gestió no n'heu de fer cas. Com puc saber quins permisos he sol·licitat? Doncs tornem a la pàgina inicial i clicant permisos anirem als meus permisos i podeu veure l'estat de tots els permisos que tenim a la nostra safata d'entrada. En aquesta finestra veurem la relació dels permisos i a la part esquerra inferior podem veure el detall del permís, les accions, que és el seguiment del nostre permís, i els documents adjunts. Aquests els veureu amb un codi de colors. En el cas del color verd és que és un favorable, en el cas taronja és que el vostre permís encara està en curs, no està validat, i podem veure un permís en color vermell quan aquest permís té una incidència. En aquesta finestra també podeu veure a la part inferior dreta sol·licitar anul·lació. Per exemple, algunes vegades passa que s'han d'hospitalitzar a un familiar, però el dia d'abans ens truquen per telèfon dient que aquest familiar finalment no es pot operar, o el nostre familiar té febre i diuen que no s'ha d'operar. Doncs el que hem de fer és sol·licitar l'anul·lació del permís i contactar amb el nostre coordinador el més aviat possible. Què pot passar? Com us he dit, hi ha permisos que surten en vermell, que és amb curs i amb incidències. Pot ser que sigui un permís retornat. Aquest permís retornat és quan el vostre coordinador
no pot donar-vos els dies que heu sol·licitat i us proposa uns altres dies alternatius. Si vosaltres voleu els dies alternatius, canvieu els dies i podeu tornar a posar en marxa el permís. I en el cas de que no us interessi la proposta del vostre coordinador, sortireu sense fer res. Aquest serà el mail de resposta que ens notifica que el permís sol·licitat s'ha retornat. Aquí, com podeu veure, el calendari mes treballador, aquest és el calendari del mes. Podeu visualitzar mes a mes les lliurances o els gaudiments dels permisos que heu tingut durant tot l'any. I la pestanya de sota, que fica calendari en treballador, podeu veure el calendari laboral anual vostre, amb les festes que surten pròpies de la població i les festes que heu gaudit vosaltres. Com podem saber quants dies disposem? Doncs amb aquest resum, al costat dels meus permisos, podeu veure els dies que podeu gaudir d'aquest any. Permís d'assumptes personals, doncs en aquest cas 6. Permís d'assumptes personals per triennis, doncs en aquest cas la persona té 5. Permís de vacances, 22 dies com a tothom, i premi de vacances 4. I no res, espero que aquest tutorial us hagi servit d'ajuda. Moltes gràcies per la vostra escolta i per qualsevol dubte que tingueu us atendrem a la UPAP. Moltes gràcies.